Completem aquesta taula. Primer calculem el 40% i després el 80% d'un número, és a dir, del 450. Per tant, per calcular el 40%, primer l'hem de multiplicar per 0,4 i després per 0,8. Per tant, el resultat serà que el 450 l'hem de multiplicar per el producte d'aquests dos tants per 1. Doncs ens dona 0,8 per 0,4, 0,32. Això es correspon a un 32% i per calcular el final doncs hem de multiplicar la quantitat inicial, que és 450, per 0,32 i em dona 144. Si jo tinc un número i li haig de calcular el 12%, doncs l'haig de multiplicar per 0,12 i després l'haig de multiplicar per 0,25 per calcular el 25%. Per tant, si calculo aquests productes, 0,25 multiplicat per 0,12, em dona 0,03. Per tant, després d'haver fet el 54, aquests dos multiplicacions, és el mateix que multiplicar-lo per 0,03. Per tant, tinc que això es correspon a un 3%, és a dir, aplicar un 12% i després un 25% es correspon a aplicar un 3%. Per tant, calculo el 3% de 54 i em dona 1,62. Si jo al 3,53 li aplico un 60%, l'haig de multiplicar per 0,6. I després un 25%, doncs haig de multiplicar per 0,25. I això em dona el mateix que haver-lo multiplicat per 0,15. Per tant, és el mateix que aplicar-li un 15%. Doncs, per calcular la quantitat final, faig 0,15 per 3,53 i em dona 0,5295. Molt bé. Primer calculo el 22% i després el 45%. Doncs, si primer calculo el 22%, és el mateix que fer multiplicar per 0,22 i després multiplicar per 0,45. Per tant, multiplico 0,45 per 0,22 i em dona 0,033, que és el mateix que aplicar un 3,3%. Si ara vull calcular el 3,3% d'aquesta quantitat, doncs multiplico 0,033 multiplicat per 76,42. Doncs multiplico per 76,42 i això em dona 2,52186.